Alfarrasí va acollir aquest dissabte la 23 trobada d'escoles en València en la que més de 80 tallers de col·legis de la Val d'Albaida. El passat dissabte 27 de març en la població de Alfarrasí de la Val d'Albaida, es va celebrar la 23 trobada de la Val d'Albaida d'escoles en València els que s'oferiran a l'assistents uns 80 tallers. A Alfarrasí es varen reunir dissabte per la vesprada més de 12.000 persones segons la coordinadora de la Val d'Albaida per la defensa i l'ús del València, organitzadora de la festa per la llengua. Els actes s'iniciaren amb una desfilada de tots els participants, encapçalats pel grup de Sanques, Cabolos i Dolçainers, des de la Casa de la Música fins a la plaça Major, on es va fer el vol dels pastorets d'Alfarrasí i la dansada. Paco Muñoz no es va voler perdre la cita i va cantar en companyia de tots els xiquets i xiquetes la cançó de la trobada Hola Solet, o la lluneta composada per Loreto Belda amb lletra de Sergi Gómez. A continuació, es van posar en marxa tots els tallers organitzats per les escoles de la comarca, per associacions i altres entitats, activitats molt originals que anaven des de pintar-se la cara, el cabell, fer carasses, collars, figures amb globus, retallables, imants per a la nevera, punts de llibre, fins a aprendre a ballar danses de tot el món o a fer torres humanes amb el vol de locos de l'Olleria, o com contar contes. Així fins a 80 activitats. Alguns centres van aprofitar per a donar a conèixer les activitats que estan duent a terme, com per exemple l'Institut d'Educació Secundària Josep Segrelles d'Albaida, que va realitzar uns tallers de pintura a l'estil del pintor i il·lustrador, del que enguany es celebren els 125 anys del seu naixement. En relació a aquest esdeveniment, va estar signant llibres J.J. Soler Navarro, autor de l'últim llibre dedicat al pintor, i editat per Lleva. No hi van faltar escriptors valldalbaidins i van participar editorials amb mostres de les novetats editades en València. La festa va acabar amb l'actuació del mag Carles Barbi, el lliurament dels Premis Sambori a nivell comarcal i els parlaments de les autoritats, que destacaren la importància d'aquesta festa i reclamar un major ús social. El punt i final el va posar el concert de la gira en què van actuar els grups de Rocodí d'Albaida i Auxili d'Ontinyent. Per a concloure un mes de març ple d'activitats, on s'ha portat a terme el taller de construcció de gegants dirigit a escoletes infantils, escoles de primària i d'educació especial i de l'acte de presentació del cartell del fins a ple, que s'hi celebrarà l'últim capítol de setmana d'octubre. Els gegants i cabets d'Ontinyent van acudir este dissabte. Un fort aplaudiment. Vale, per favor, silenci, que les bandes de música començaran a tocar en seguida que callem.
sense passar. Avui la vall per recorrer. És el poble on la primavera, la volant una geler. Hola, solet, la florita. Què tal la No, que avui he vingut a la trobada perquè com vaig gravar la cançó en els xiquets ens feia molta il·lusió quan la cantàvem avui, que haver estat jo en companyia d'ells. A mi també em feia il·lusió i ha estat molt bé, l'ambient està preciós i des de luego n'hi ha una barbaritat de gent i m'alegra molt sobretot la quantitat de gent jove, que es veu no solament xiquets sinó pares joves, que això no podran, això va endavant. Gràcies. Vete como hoy. Les Pasques. No, queda una mica. L'altra volta no demà ja no l'ha dormit tota. La primera volta. ¿Qué pudo? Vale. Así es, no, ¿no? Ah, con la E, ¿no? ¿No lo viste? Voy a volar. Yo peleo. És un referent important i a les nostres autoritats hauria de prendre nota d'ells.